Hola, em dic Nerea i jo soc Carolina. Hola. I us parlarem del llibre El dia més feliç, que és aquest. Vale. L'Alba és una noia de 15 anys que coneix a un noi que es diu en Xavi. Vale? Són molt feliços i al cap de 87 dies el noi es marxa de la vida de l'Alba per sempre. Per sempre. Torna inesperadament i l'Alba tindrà una nova oportunitat amb en Xavi. No sabem, bueno, teniu que llegir el llibre perquè no sabreu vosaltres, la Nerea i jo ja l'hem llegit, està clar. El vam llegir l'any passat per català, però clar, vosaltres no. Per saber com acabarà aquest llibre teniu que llegir totes les pàgines del llibre.